Hola, nens i nenes. Benvinguts als tallers de la xarxa de biblioteques municipals de Badalona. Avui farem uns daus d'històries. Per fer-los necessitarem paper, tisores, celo o pegament, llapis, goma i colors per decorar-los. També un regle perquè quedin perfectes. Amb el paper, el llapis i el regle farem quadrats de 3 centímetres per 3 centímetres. Farem una columna de 4 quadrats en vertical i 3 en horitzontal, tal qual el dibuix. Llavors li farem unes pestanyetes per poder enganxar després amb pegament i fer la forma del cub. La idea és fer 5 o 6 daus. Podeu fer, com us he posat a la imatge, les preguntes del periodisme, que són què, qui, quan, on i com. Això si fas 5 daus. Si fas 6, li pots añadir el per què. Ja podem retallar. Ara amb els rotuladors podem pintar cada dau d'un color diferent. Un cop ja els tenim, ja podem fer cada dibuix, els dibuixos que vulguem posar de lo que ens doni la imaginació. Llocs, personatges, situacions. Un cop ja els tinguem fets, ja podem enganxar-los en cola o en celo i ens podem posar a jugar-hi. Llancem els daus. I ja tenim els nostres daus d'històries per passar-ho superbé. Ja tenim la diversió assegurada. Amb les imatges que us han sortit, us heu d'inventar una història, la que més us agradi. Pot ser de por, pot ser una comèdia, pot ser el que vulgueu. Després heu de passar els daus a la següent persona que tingueu al costat. Podeu fer en l'ordre que vulgueu. I llavors aquesta persona pot, o una de dos, seguir la vostra història o fer una història de nova. I a disfrutar. I com sempre us diem al final dels nostres tallers, podeu enviar-nos les vostres històries. Vinga, animeu-vos. Fins la propera!